11 escoles de la ciutat participaran en aquest curs a la primera Lliga dels Llibres de Viladecans. Aquesta activitat s'inclou dins el Pla de Millora de l'Èxit Educatiu i té com a finalitat encendre el gust per la lectura entre els infants. A Viladecans estem treballant amb, un document, un pla d'èxit escolar, un pla d'èxit educatiu que el que pretén és, evidentment, doncs, la millora del rendiment educatiu a la ciutat. Estem buscant sempre aquells projectes que tinguin un doble objectiu. El primer, com deia, motivar els nens i en aquest cas l'altre, doncs, la comprensió lectora que és tan important i tan bàsic per desenvolupar d'altres àmbits. Llavors aquest, aquest projecte reuneix aquestes dues coses i estem encantats de la vida. La Lliga de Lligres el que pretén, el que vol, l'objectiu principal és motivar els nens en la lectura de plaer, en la lectura que no és obligatòria, en la lectura que no és l'acadèmica, que descobreixin que hi ha una altra manera de passar-s'ho bé. La classe de quart de l'escola en Xaneta és una de les que participarà en aquest nou repte i els nens i nenes ja tenen ganes de començar les 10 lectures que els hi han proposat. I hi ha moltes coses que tampoc sé i als llibres hi ha moltes coses per saber encara. Jo crec que en llegiré tots els, els 10. La Lliga dels Llibres és un projecte coordinat des de l'Ajuntament i la Biblioteca i entre abril i maig els 22 equips participants competiran entre ells per establir quina escola té el millor grup de lectors de Viladecans.